els alumnes del curs 77, Màgia, Font de Recursos per Aprendre, han estat fent màgia per les taules. Jo ara, en agraïment a ells i a tots vosaltres, vaig a fer el primer joc que vaig aprendre de màgia. Sí. Tenia 5 anys, estava a P5 i vaig anar a la classe i la senyoreta Roser Capdevila, que era la meva professora, és educadora, era la meva professora, després es va dedicar a dibuixos, va venir i em diu: Ferran, has de pintar tot aquesta llibreta. Jo me la vaig quedar mirant i li dic: senyoreta, tota? Diu: sí, Ferran, a l'escola venim a treballar. És que molt! Oh, i què penses que venim a fer? Com que ja volia ser mag, me'n vaig anar a un racó, vaig agafar el meu mocador blanc, el vaig passar. Bé, quan sortia de casa era blanc, però els 2 minuts quedava així. I me'n vaig anar corrents on estava ella, l'estiro de la bata, em mira: senyoreta, ja et dic, ja treballava amb les noves tecnologies. Em mira i em diu: ja? Sí, senyoreta. Em mira als ulls i em diu: no hauràs fet màgia? Jo me la miro i dic: no, senyoreta. I em va tornar a mirar, com només sap mirar una professora o un professor, i em va dir: Ferran, no s'han de dir mentides. Jo me la vaig mirar: sí, senyoreta, he fet màgia. Diu: bé, per aquesta vegada t'ho accepto perquè ja sé que tu vols ser un bon mag. A veure què has dibuixat. I va mirar i va anar veient que en totes les pàgines hi ha un mag dibuixat. Diu: tu vols ser mag, oi, Ferran? Dic: sí, senyoreta. Llavors ella va dir: però mira, a l'escola venim a treballar, per tant, ara amb aquests colors et posaràs a pintar el llibre. I jo fent l'orni dic: quin llibre? Diu: aquell, és que està molt lluny. Dic: no t'amoïnis que te'l porto. Me'l va anar a buscar i mentre ell el va anar a buscar jo vaig fer i quan era al costat meu obro. Oh, senyoreta, no hi ha colors. I ella em va tornar a mirar com miren només les mestres i diu: Ferran, tu saps que totes les mestres i professors som una miqueta mags i fades perquè traiem profit d'allà on no n'hi ha moltes vegades. I fem sortir, i va fer així. Diu: ara jo em quedaré al teu costat i tu pintaràs. I quan feia P5, com molts nens, per cert, vaig pintar amb el verd, veig que sóc daltònic. I me'n vaig emportar això com a record. I cada any, per Nadal, recordo a la senyoreta Roser Capdevila, que no és mentida, i si aquest joc us ha agradat, l'aplaudiment és per professors, professores, tots els que esteu aquí, perquè la feina ben feta, en sèrio, Ferran Omar, curs 77, Màgia, Font de Recursos,